Hola, com estem? Bé, vaig a començar una nova sèrie de tutorials dedicats a Adobe InDesign CS4. Aquest serà el primer dels tutorials, serà a nivell super bàsic. I bé, primer de tot, tenim que obrir el programa, jo ja el tinc obert en aquest cas. I quan obrim el programa veiem que ens apareix una finestra i aquí en aquesta part dreta veiem tres opcions. Jo triaré la primera, no m'allargaré més. Trio la primera i veig que ens apareix un altre quadre emergent i amb tota una sèrie d'opcions. No les anomenaré totes, només les que crec que de moment són les més importants. I per això, de dalt a baix, això de moment ho deixem estar, el valor del documento. Número de pàgines. Això fa referència al nombre de pàgines que volem en el nostre document. I bé, això d'aquí és si volem que siguin pàgines oposades. Això de marco de texto maestro, això és per pàgines mestre, ja ho explicaré més endavant. I aquí baix tenim el tamany de pàgina, que és el format de la pàgina que volem. Això sí que és important, tenim que saber abans quin format volem de pàgina, abans de crear res. Jo, per exemple, triaré un A4 i veurem que aquí ja ens surten les mides del que seria un A4. I l'orientació del document, que podria ser apaïsat o podria ser normal. El nombre de columnes. En aquest cas jo li deixarem 2, però podríem tindre 3 columnes, 4 columnes, 2 columnes, una columna, i ho deixarem 2. Això serà el nombre de columnes que ens apareixeran al document. Els marges. Això són els marges interiors del nostre document. Són com una mena de guies de treball del nostre document, per on hi deixarem el text, els fotos, i sempre tindran uns marges que seran iguals a tots. Deixem-ho així. Són 15 mil·límetres, ens recordem que són 15 mil·límetres. I bé, continuem cap avall i sangrado indicaciones. Aquí veiem que el sangrado, jo li deixarem 5, això ho faré que ho faci als 4 costats. Recordem que aquest botó serveix per, si el deixo activat, m'ho deixa igual en tots, i si el desactivo puc canviar-li, puc fer que un sigui diferent, però jo en aquest cas ho deixaré iguals a tots. I no explicaré res més això del sangrat perquè ja ho veurem amb més calma ara mateix. Li dic OK, em crea el document i bé, veiem que efectivament ens ha creat dues columnes, que els marges interiors són aquests, els que van d'aquí a aquí, 15 mil·límetres, 15 mil·límetres, 15 mil·límetres i 15 mil·límetres. I el sangrado què és? El sangrado són els 5 mil·límetres aquests que li hem donat d'aquí a aquí. O sigui, aquest seria el punt, la nostra pàgina, en realitat. Si fem un widescreen, apretant la tecla W, veurem això tal com es veuria la nostra pàgina. Tornem a fer. I això és el sangrat, són 5 mil·límetres. Per què serveix el sangrat? Anem a explicar-ho així amb un exemple. Faré un marc gràfic, faré un marc gràfic aquí, li ficaré qualsevol color, per exemple el vermell. Faig que ocupi tota la pàgina. Si faig un widescreen, veiem que ens ocupa tota la pàgina. Seria com un fons que tindríem de la pàgina. Bé, però què passa si aquest document fos per imprimir? Doncs que possiblement al tallar, com que a les impremtes hi ha un marge d'error, quan tallen ens sortirien filets blancs. I és per això que es fa servir el sangrat de pàgina. I per això el més recomanable és quan per documents per imprimir és donar-li un sangrat de 3-5 mil·límetres i després tots els fons portar-los
fins aquí fora, així, de tal manera que després no hi ha problema, no hi ha perill de que ens surtin aquests filets blancs al tallar a la impremta. Bé, això és tot, aquest primer tutorial. Si un cas repassaré una mica el que hem dit. Hem configurat un document, li hem dit que era un document d'una pàgina, que aquest document tindria dues columnes, efectivament té dues columnes, això són les columnes, no? Podríem fer així. Això són les columnes del document. Una columna i dues columnes. Que té 15 mil·límetres de marge interior a la pàgina. D'aquí a aquí hi ha 15 mil·límetres, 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 i que té un sangrat de 5 mil·límetres, que són d'aquí a aquí, d'aquí a aquí, d'aquí a aquí. Bé, aquest tutorial, per això ja fins aquí aquest tutorial, i en un pròxim tutorial explicaré ja una mica coses més avançades o començaré repassant aquestes primeres coses. Bé, moltes gràcies, fins un altre tutorial.